Bon dia. Haurem de tindre paciència amb el vent de ponent que s'acompanya des de dijous passat. Ja portem 4 dies de ponent que ha fet que el pont de Totxans hagi sigut fins i tot calorós i comencem la setmana amb vents de ponent, això sí, una tendència a anar baixant lleugerament les temperatures conforme vagin passant els dies. Al llarg del matí hem tingut pas de núvols, ratxes de vent que encara bufen per damunt de 50 km/h, especialment en les zones més interiors de València. Ahí veiem la forma que tenen els núvols, com si fos l'arena de la platja, fruit del relleu, del vent de ponent, que bufa sense parar pràcticament els últims 4 dies i durant tota la setmana. I fins i tot els models de previsió diuen que també la setmana que ve haurem de suportar-lo. Les temperatures mínimes s'han mantingut prou suaus, temperatures les més baixes, en punts del centre i del nord de Castellà, la tendència de Nifassà, temperatures voltant de 8 graus hem tingut a Albocàsser, 9 a Fredes, 7 hem tingut a Ademús. La resta de zones del nord i l'interior, temperatures voltant d'aixòs 10 graus d'Utiel, és 11 del Toro, també d'Eslida i de Xóvar, 13 graus hem tingut a l'Alcora, més cap al sud a Villena, o és 14 de les zones com Ayora o Jalance, i ja des del centre cap a la costa, temperatures entre els 15 i fins i tot 20 graus. De nou hem tingut nit tropical en alguns municipis tant de la Safor com de la Marina. Sembla que demà ja començaran a baixar les temperatures. Continuem, això sí, amb pas de núvols, amb vents de ponent, sobretot de mestral, girant una miqueta al nord-oest, i això portarà una massa d'aire més fresca. Baixaran les temperatures, però no gran cosa, perquè el vent no deixarà de bufar en tota la nit i això les mantindrà almenys altes per l'època de l'any, però 2-3 graus més baixes que esta passada nit. I també baixaran durant el dia amb vents de mestral, sobretot a la meitat nord de la comunitat, de ponent a la meitat sud, i la mar tranquil·la junt a la costa, a vora mar, però alterada fora de la protecció de la costa. A més, ja portem dies de ponent i això va alterant l'estat de la mar. Les temperatures, que avui arribaran als 25-26 graus en punts de la costa, demà quedaran entre els 22 i els 23 graus. A les comarques més centrals ja trobem temperatures per davall dels 20 graus i fins i tot a les zones del nord i interior temperatures per davall dels 15 graus. Situació meteorològica de vents de ponent que s'allarga durant tota la setmana. Dimecres podien pujar lleugerament les temperatures, podia començar a bufar el vent de mestral de ponent encara amb ratxes moderades, anant perdent força al llarg del dia. Dijous també podien pujar lleugerament les temperatures, el vent torna a girar a ponent més pur i el vent, sense bufar molt fort, continuarà bufant durant tot el dia, i de nou divendres bufaria el vent de mestral i de nou tindríem un descens de les temperatures.